Vosaltres, agrair a la Fundació Josep Laporte, a la Universitat Autònoma de Barcelona i a Pfizer poder participar en aquests esmorzars, que és un entorn molt proper, molt de proximitat, tant pels que ens acompanyeu a nivell presencial com els que ens acompanyen també no presencialment. I per tant ho veig com un espai per compartir algunes reflexions des de la màxima humilitat i per tant des de la meva visió professional actual i també des de la meva visió personal. Jo crec que aquest tema, evidentment, com vam dir el tema, potser encara no estava tan d'actualitat com està aquests dies, però és un tema que ens compromet a tots i que hauríem d'aconseguir compartir aquells valors que volem preservar i, per tant, compartir més tot allò en el que segur que estem d'acord i intentar minimitzar tot allò que ens pot separar. Abans de començar jo la intervenció ho faré en dos grans blocs. Un és, molt breument i en caràcter molt general, el de la crisi de la sostenibilitat de l'actual estat del benestar. Per això ja es pot llegir pels mitjans i faré una referència molt breu, però sí que tindrà primer aquesta visió general i després en particular la sostenibilitat i excel·lència en el sistema sanitari català. I per començar agafo una frase de l'Albert Einstein que diu: no podem resoldre els problemes pensant de la mateixa manera que quan els vàrem crear. Això vol dir que estem en unes situacions diferents, excepcionals, i que ens obliguen a tots plegats a pensar i trobar solucions molt diferents de les que hem vingut aplicant en els darrers anys. I a part d'aquesta frase també alguns valors, perquè quan anem fent compartim aquesta reflexió, que jo crec que sí que compartim. Un és el valor d'una sanitat de finançament públic i d'accés universal. L'altre és el valor del model sanitari català, que té uns trets diferencials. M'hi referiré també una mica més endavant, però jo crec que ho hem de compartir. En tot cas, els hem de renovar i els hem d'adaptar. Però hem d'estar convençuts que tenim un model sanitari català que està avalat pels seus resultats i que té un element diferencial que ens ha de permetre adequar-nos millor aquests escenaris. Una altra premissa és que fer polítiques socials és fer-les sostenibles. Fer polítiques socials generant dèficit no és fer polítiques socials, perquè al cap d'uns anys tots els recursos addicionals o els recursos que no tens els has de dedicar a pagar el deute. Per tant, fer polítiques socials és fer-les sostenibles. També hauríem d'estar convençuts que sostenibilitat ha de ser compatible amb excel·lència i amb progrés. No pot ser que renunciem per adequar-nos als actors actuals a fer transformacions que ens facin renunciar a una excel·lència o un progrés d'un sistema sanitari com tenim aquí a Catalunya. I, evidentment, que el canvi de paradigmes exigeix noves respostes i, sobretot, ens exigeix a tots superar resistències al canvi. Començo amb el primer punt, el caràcter més general d'alguna reflexió sobre el per què parlem de sostenibilitat del sistema sanitari en general. L'amic Guillem López sempre diu que ens equivoquem, que no hem d'utilitzar la paraula sostenibilitat. El que passa és que jo continuo dient sostenibilitat perquè ens hi hem acostumat, que hem d'utilitzar la paraula viabilitat, perquè la viabilitat és l'adequació d'uns recursos que necessites amb uns recursos disponibles. Per tant, primer hem de fer viable el sistema que tenim. Per tant, dedicar els recursos que hi ha a les millors polítiques i no gastar més del que tenim. Hem de fer viable. I després, un cop has fet un sistema viable, tu has de tindre un model de sistema que sigui sostenible en el temps. Per tant, ara estem en la fase inicial de fer-lo viable i un cop has fet viable has de crear les bases transformacionals perquè aquesta viabilitat sigui sostenible en el temps. De totes maneres, anirem parlant de sostenibilitat, però sí que aquesta reflexió també és important. I la sostenibilitat la tenim i no només econòmico-financera, perquè a part de tindre el problema de la sostenibilitat econòmica-financera, quan hi has de trobar-hi respostes a aquesta sostenibilitat econòmica-financera, també has d'anar trobant l'equilibri amb la sostenibilitat amb el tema de la qualitat, fer sostenible la qualitat del nostre sistema i també en l'equitat d'accés dels ciutadans en aquest sistema. I aquest és un tema que ens afecta a tots, ens afecta a nivell polític per no generar expectatives superiors a les que ens podem permetre, afecta a les administracions a gestionar adequadament els recursos públics, a les organitzacions sanitàries, als professionals, a les empreses del sector, en els ciutadans. I sobre aquesta crisi de la sostenibilitat de l'actual estat del benestar, però concretament la crisi de la sostenibilitat
entenent el concepte, aquell que deia abans, de viabilitat del sistema sanitari, escolti, des de l'any 1991, de l'informe Abril Martorell, nosaltres anem recollint tots els informes, en tenim 35, i els hem anat mirant tots. Un dels millors és l'informe Abril Martorell de l'any 1991, que descriu exactament quin és el problema de la sostenibilitat de l'estat del benestar. I no hem fet res en 20 i escaig d'anys. Per tant, mirant tots aquests informes que tenim, hi ha hagut d'altres, sobretot els darrers 3 o 4 anys, diferents entitats acadèmiques, organitzacions empresarials, sanitàries, tothom ha fet informes de reflexió sobre el tema i, per tant, tenim informes molt bons de diagnòstic i tenim informes molt bons de propostes de mesures. Per tant, podríem dir, no hem d'encarregar cap més estudi sobre diagnòstic i mesures. I l'únic que s'ha de fer és prendre decisions que es puguin adequar en cada moment a les prioritats i l'efectivitat, perquè l'efectivitat de vegades no és només acadèmica, sinó que també és d'entorn social i polític i econòmic que es viu en cada moment. Per tant, ja podem passar del diagnòstic a l'acció. I quan mirem tot aquest conjunt de 30 i escaig informes i ho mirem, jo que soc una mica cartesiana, jo els agrupo com amb una equació. Jo soc de formació econòmica, no soc assistencial, els que em coneixeu doncs ja ho sabeu, que intento també sempre molt prudent en parlar en termes assistencials, però des d'aquest punt de vista, quan mires tots els informes, el que veus és si volem aconseguir sostenibilitat i volem aconseguir progrés, la sostenibilitat, després d'anar mirant tota la proposta de mesures, la sostenibilitat depèn de 3 grans factors que poden multiplicar. El primer és el nivell de finançament. Si tens un bon nivell de finançament, doncs pot ser més sostenible en el temps. I el millor nivell de finançament, doncs Catalunya reivindiquem un millor sistema de finançament, Sanitat ha de reivindicar un pes en les polítiques públiques més elevat, s'ha de mirar si ha d'haver algun finançament aliè a través d'aportacions d'usuaris o el que sigui, però el nivell de finançament és un dels factors que contribueix a la sostenibilitat. Un altre factor, que haurien de ser multiplicadors, és el del nivell de cobertura d'un estat del benestar. I el nivell de cobertura és el nivell de cobertura poblacional o el nivell de cobertura de la cartera de prestacions i serveis, amb criteris cost-efectivitat. Per tant, és un altre àmbit que quan parlem de sostenibilitat no podem obviar. I el tercer factor és el cost unitari en la prestació d'aquests serveis, per tant l'eficiència en la prestació d'aquests serveis. I aquesta eficiència no és només a nivell micro, de gestió clínica o dels centres, sinó també a nivell meso, de gestions territorials, i a nivell macro, de la pròpia administració en les polítiques d'assignacions de recursos. Això fa que si a nivell macro, meso o micro som eficients en l'assignació d'aquests recursos i en la prestació d'aquests serveis, també contribuïm a la sostenibilitat. Què passa? Que d'aquests 3 factors, estic parlant ara només de sostenibilitat, ens estem centrant molt en els darrers anys en el tercer. Hem d'intentar esgotar al màxim les dosis d'eficiència, reconeixent que el model sanitari català és eficient. Evidentment que hi ha àmbits de millora, però som la 13a comunitat autònoma en pressupost sanitari públic per càpita i en canvi som de les primeres comunitats autònomes amb excel·lència en resultats. Per tant, amb uns recursos públics per càpita raonables tenim bons resultats. El nivell de cobertura, moltes de les decisions del nivell de cobertura, tant poblacional com de catàleg de prestacions, en aquests moments, i perquè està reconegut així, són competències estatals. I per tant, col·laborem en la mesura del possible, en posar seny, en les decisions que es puguin prendre pel conjunt del catàleg de prestacions. I el nivell del finançament, el que sí que veiem és que a molt curt termini no és una variable que puguem comptar per garantir la sostenibilitat, dic com molt curt termini, 1 any, 2 anys, però que és un element que no hem de deixar de lluitar, perquè és un element que tenint en compte que som un sistema eficient i que volem preservar també una cobertura relativament acceptable, doncs hem de lluitar per la banda del nivell de finançament. Però amb aquests factors podríem aconseguir un sistema sostenible, però no volem renunciar a allò que diem el progrés o l'excel·lència del nostre sistema sanitari. I com que amb fórmules màgiques a dalt tampoc
n'hi ha moltes més, el progrés depèn fonamentalment de dos altres factors que també són multiplicadors. Un és la capacitat de reformular el sistema i canviar la manera de fer les coses per trobar més eficiències dintre del propi sistema. I, per tant, ens hem d'adaptar a nous paradigmes, hem de trobar noves respostes que donin millors resultats, no només en termes econòmics, sinó també que la població vegi que millorem alguns nivells d'atenció. Però això vol dir canviar moltes coses, m'hi referiré també endavant. Però hem de tindre aquesta voluntat o aquest compromís de voler canviar la manera de fer les coses, perquè si no, si les fem de la mateixa manera, no aconseguirem superar aquest escenari de situació econòmica complicada sense empobrir el nostre sistema. I l'altre factor és el de recerca, desenvolupament i innovació. Sense continuar apostant per recerca, desenvolupament i innovació, tampoc ens en sortirem, i menys en el sistema sanitari. Potser hem de trobar fórmules diferents. Potser hem de reformular alguns elements en l'àmbit de la recerca i la innovació. Inevitablement haurem de trobar fórmules de partenariat, de risc compartit, de col·laboració públic-privat, però hem d'apostar i continuar apostant per la recerca, el desenvolupament i la innovació. I la innovació en el sentit més ampli, no només la innovació d'alt nivell biomèdica, sinó la innovació en tots els camps de gestió, d'atenció a les persones, en tots els nivells. Per tant, com mires una mica totes les propostes més enllà d'aquests àmbits, llavors et surten les receptes ràpid. Per tant, què reclamaríem per una millor sostenibilitat d'un sistema sanitari? Doncs millorar el finançament del Sistema Nacional de Salut, en el cas el nostre, revisar la cartera de serveis de cobertura pública amb criteris cost-efectivitat, reconvertir estructures i serveis en el marc d'una reordenació assistencial, en el nostre cas seria el Pla de Salut, desplegar polítiques de contractacions de serveis i prestacions i una política d'incentius que promogui la competitivitat en costos i l'excel·lència en resultats en els centres. Per tant, la política de contractació i incentius s'ha de visualitzar que les assignacions es centren fonamentalment allà on hi ha més competitivitat en costos i més excel·lència en resultats i no hi ha eficiència, no podem parlar d'eficiència relativa en assignacions si no hi ha transparència. Incorporar el concepte d'eficiència clínica. Evidentment, totes les transformacions que s'han de fer en el sistema no es poden fer sense l'incorporament del coneixement professional i no només en l'àmbit del centre sanitari, sinó també en la macroplanificació i avaluació. Simplificar tota l'administració sanitària, hi ha camí per recórrer, desburocratitzar les estructures de gestió de serveis sanitaris, promoure la recerca i també promoure fórmules alternatives de col·laboració públic-privat i partenariat. Per tant, des d'aquest punt de vista de reflexió de sistema de salut, està tot força inventat. Llàstima que no hàgim sigut capaços, tots plegats, de prendre les decisions quan ja es veia venir en el 1991. És que no les van prendre ni el 2009 ni el 2000, les hem pres de cop i volta. Ens ha costat a molt tots assumir, suposo, l'entorn que hi ha i l'entorn és molt tossut i la realitat és molt tossut i arriba un moment que te la trobes davant. Però tant de bo hem tingut 20 i pico d'anys per fer aquestes reformes amb un entorn molt més pacífic i molt més compromès. Ja entro en la part que s'acosta més a la nostra realitat de sostenibilitat i excel·lència del sistema sanitari català i l'acció de salut davant la crisi. Començo a partir de la realitat que sembla que es posa sobre la taula en el 2011. I aquí hem fet diferents passos. I el primer tema és analitzar els nous paradigmes. I analitzar els nous paradigmes no són, repeteixo, només econòmics. També hi ha nous paradigmes de model d'atenció a les persones. Per tant, també hem de mirar aquests nous paradigmes que també haurien d'haver fet renovacions encara que l'escenari econòmic hagués sigut el mateix. Nous paradigmes tecnològics. Les possibilitats que ens donen en aquests moments les noves tecnologies amb models d'atencions no presencials, amb temes de compartir recursos i sinergies, no és el mateix que teníem fa no sé quants anys. Per tant, tenim nous paradigmes tecnològics. Tenim nous paradigmes socials i també tenim nous paradigmes polítics que també els hem de tenir en compte si volem fer viables determinades reformes. A partir d'aquí cal ser conscients i gener de 2011 jo diria que tots plegats, i ara no parlo només com a administració sanitària perquè el mateix que hem hagut de fer nosaltres, potser amb uns mesos de decalatge, s'ha hagut d'anar fent amb escalada tant en l'àmbit sanitari com en l'àmbit de tot el país.
Jo sempre marco 4 pautes i no entraré en cada una d'elles perquè el que hem anat fent ja ho coneixeu o ja ho hem patit. Un és tocar de peus a terra i prendre decisions. Tocar de peus a terra i d'un cop has tocat de peus a terra i ets conscient de la realitat, s'han de prendre decisions urgents. I això s'havia de fer en aquell moment. Ara m'hi referiré un moment. L'altre, reformular. Jo parlo de reformular el sistema, però reformular la manera de fer les coses, cadascú a casa seva. I tercer, comunicar i rendir comptes. Per tant, analitzant els paradigmes, tocar de peus a terra, prendre decisions urgents. Quan prens decisions urgents i en un entorn que no és bo, ens hem hagut d'acostumar tots a prendre-les sols. Les males decisions, al primer moment, dic les immediates, has de mirar, escolta, en aquell moment no et pots, en aquell moment immediat has de prendre-les, perquè per això cadascú està en el nivell directiu que li correspon. Ara, amb això no n'hi ha prou, amb això pares el toc. Si has de reformular el sistema, has de generar complicitats, i això ja no ho pots fer sol. Per tant, després hem de fer aquests canvis generant complicitats i rendir comptes. Tocar de peus a terra i prendre decisions. Mirant amb algunes dades, com mires els gràfics de com ha evolucionat el PIB en l'estat espanyol, podria ser el mateix, el PIB català, i com ha evolucionat la despesa sanitària pública, el que veus és un gap brutal. Que la despesa sanitària hauria de créixer per sobre del PIB nominal, això ho hem dit sempre tots. Ho hem dit sempre tots. Però clar, quan hi ha unes davallades del PIB nominal brutals i continuem amb escenaris de despesa pública per càpita molt superiors, es produeix un gap que és allò que diuen que hem viscut per sobre de les nostres possibilitats. No només en l'àmbit salut, però és un país que té un determinat ritme de creixement i hem desplegat determinades polítiques de benestar i de no benestar com si fossin un país una mica més ric del que possiblement som. I quan vas cap enfora també ho visualitzes, dius, caram, no? Potser sí que en alguna cosa ens hem passat relativament. Per tant, hem desplegat unes polítiques públiques i d'altres per sobre, possiblement, de les que ens podíem permetre, tot i reconeixent que segurament en salut hem de créixer per sobre del PIB nominal. A Catalunya, els pressupostos de salut del 2003 al 2010 van créixer un 76,5%. Una època de creixement. Tot i així, des del 2007 hem anat visquent de visa. És a dir, si fas l'evolució de la càpita pressupostada i la càpita efectivament gastada, des del 2007 hem gastat molt més del que teníem, tot i creixent els pressupostos, un 76,5%. Això ja vam començar a veure que ja no anava bé, el 2010 ja sabeu que hi va haver-hi un primer ajust de retribucions d'un 5% al mes de maig o juny pel conjunt de l'Estat, que també es va traslladar en tarifes en el sector concertat, i el 2010, a l'últim semestre de l'any 2010, ja hi va començar a haver-hi alguns endarreriments en pagaments. És a dir, el 2010 ja veiem algun símptoma. Tot i així, totes les recurrències d'aquestes mesures del 5% no van ser suficients en l'any següent per cobrir l'increment de despesa de la posada en funcionament de 4 nous hospitals, per fer la mateixa activitat, però en un entorn, evidentment, millor. Per tant, no n'érem encara prou conscients en el 2010 en quina situació estàvem o intentàvem, tampoc eren conscients que la crisi fos tan dura i també tan estructural en el temps, possiblement, o no ens ho havien explicat prou o amagàvem el cap sota l'ala. La qüestió és que després d'aquest increment de recursos i fins i tot d'aquests ajustaments, el 2010, només en un any, es genera un decalatge de 1.250 milions. És a dir, només l'any 2010, al gener del 2011 ens trobem que hem gastat 1.250 milions. En el 2010, només en el 2010, no acumulat, més dels que hi havien pressupostats en el 2010. No els que es pressupostaven en el 2010. I 5.200 milions d'inversions compromeses fins l'any 2025 o 2035. Per tant, és allò que a vegades de manera col·loquial alguns ja m'ho haureu sentit dir, jo m'ho agafava i dic, escolti'm, una família, que són 5 o 6, i que t'has acostumat a viure amb el sou que cobres, més tirant de visa. Per tant, tu cada mes ja t'organitzes les teves despeses, els extraescolars dels fills, el que vulguis, te les organitzes pensant que cada mes cobres el que cobres, més tota la visa que tires d'ella. I de cop i volta, un dia,
que és el que ens vam trobar al gener del 2011, un dia el banc et diu, escolti'm, li trec la visa, cap més banc et dona cap visa, i a més, m'ha de començar a tornar el que em deu. Tu aquell dia, arribes a casa i el primer que li dius als teus fills és ho sento, i arribes plorant perquè és el més que t'aprecies, no? Escolta'm, doncs mira, aquesta escolar no es pot fer, això no es pot fer, això no es pot fer, no? I és dur, és molt dur, ho has de fer aquell dia, ho has de fer aquell dia perquè és que no tens alternativa, ho has de fer aquell dia. Tot i així, aquell mateix dia ja estàs pensant com carai, no? Podré fer hores extres o fer, jo què sé, cadascú en el seu àmbit, no? Per intentar poder tornar a recuperar aquest poder adquisitiu i poder-los donar allò que tu consideres que és vital pels teus fills. I aquesta és una mica la situació també que ens vam trobar en el gener del 2011 i que no ens la creiem. Per tant, jo dic, tocar de peus a terra perquè tots vam anar passant el xerrampió, primer l'ho has d'acceptar i després prendre les decisions dures que s'han de prendre. I es van prendre a nivell de país, a nivell de sistema sanitari i també a nivell dels centres i dels professionals. Tots els centres van fer els seus plans d'ajust immediat, amb pactes d'empresa o no pactes d'empresa, que tant de bo no haguessin d'haver afectat determinats elements, i també amb la perspectiva que en 2 anys trobaríem mesures estructurals que potser, si vingués un nou ajustament, podríem assumir amb altres alternatives diferents de les que vam fer, com vam fer l'ajustament inicial. I la conseqüència d'aquest ajustament 2011-2012 és que s'ha fet un ajustament efectiu de despesa 2011-2012 de 12%. Això és molt bèstia, no té res a veure un 12% en sanitat que ajustar un 30%, i tot és important, però ajustar un 30% en política territorial que és fer una carretera més o menys. Nosaltres són serveis que ja estan en funcionament i són serveis bàsics que ja estan en funcionament. Per això és cert que, malgrat a Salut hem tingut un ajustament significatiu, el pes del pressupost de Salut sobre el pressupost de la Generalitat en el 2011 va créixer. Vol dir que l'ajustament en la resta de polítiques de la Generalitat va ser més gran que el que es va aplicar a Salut. Tot i que a Salut no és perquè cadascú se sent de lo seu, sinó perquè d'una manera objectiva l'impacte d'un ajustament en Salut no és similar a l'impacte de retallar determinats altres polítiques que poden tindre o poden esperar més. Per tant, ser conscients d'on estem, tocar de peus a terra i prendre mesures urgents. Reformular el sistema. Reformular el sistema tothom ho ha fet en aquest temps, durant el 2011-2012. En l'àmbit, podríem dir, més de sistema, es va fer un programa de racionalització i simplificació de l'administració sanitària i del sector públic vinculat, que estamos en ello. Hi ha molt per fer, per lo que fa a la pròpia estructura de funcionament territorial i central de l'administració sanitària. Hem avançat, hem ajustat seus, hem ajustat lloguers, hem ajustat personal, més que fer fora és que no s'ha cobrit a ningú, però ens queda marge. Ens queda marge per anar optimitzant estructures de direcció i de gestió dintre de l'administració sanitària. Pel que fa al conjunt del sector públic, nosaltres tenim, Salut som els que tenim més sector públic de tota la Generalitat, tenim unes 65 entitats. 65. En tenim de majoritàries, de minoritàries i de paritàries. I és un nombre que mentalment el classifiquem de les que són assistencials, de les que són de recerca, de les que són de suport. Aquí tots els processos de simplificació són més complexes, és diferent si estàs en una minoritària o una paritària, que hi ha solucions potser més immediates de si és una majoritària, que darrere hi van reflexions més sèries de concentracions o fins i tot de repensar que hagin de ser entitats que hagin d'estar en el marc de les esferes públiques. Però aquest és un procés que cal anar treballant, encara que sigui per simplificació. L'altre element, el central, i que és el que coneixem més perquè l'hem pogut compartir, és el Pla de Salut de Catalunya i que quan es visualitza, quan les trobades que fem a Sitges amb totes les intervencions i experiències, el que sí que veus és que hi ha molta capacitat i iniciativa de transformació a nivell territorial dels centres i a nivell clínic i professional. I la gent ho fa, i la gent ho està fent i ho està fent bé. I aquest ha estat un dels elements claus de que aquest ajustament que hem hagut d'assumir d'un 12% ha tingut uns impactes en resultats de salut acceptables.
Ha estat gràcies a la capacitat gestora, a la capacitat professional i els sacrificis que s'han fet a tots els nivells, perquè en aquest sector tenim em sembla, un sentit molt de compromís en polítiques públiques més enllà de les responsabilitats individuals de cada una de les empreses o entitats. I per tant jo crec que el Pla de Salut ha posat sobre la taula que hi ha molts elements de canvi que s'han de fer, però que s'estan ja fent a nivell territorial i a nivell professional. L'altre pla ha estat l'aprovació, el Pla de Salut es va aprovar el 21 de febrer del 2012, l'altre pla que es va aprovar és el Pla de Recerca i Innovació en Salut, que es va aprovar el 16 d'octubre del 2012. És un pla també important, és un pla que darrere també hi ha la reordenació de centres de recerca, el canvi en el sistema de finançament de les entitats de recerca, un finançament centrat en resultats, amb una voluntat d'avaluar l'impacte social de la recerca, però sobretot amb la traslació dels resultats de la recerca en com contribueixen a la millora dels resultats de salut. I per tant és un pla que també ens marca les directrius de quines són les transformacions que també hem d'anar fent en aquest àmbit. I finalment, el novembre del 2012 es va aprovar la creació de la Comissió Interdepartamental de Salut, que és l'encarregada d'elaborar el Pla Interdepartamental de Salut Pública, que s'aprovarà aquest any i que és sumar totes les polítiques que tenen impacte a salut del Govern de la Generalitat. Per tant, totes les polítiques dels diferents departaments de la Generalitat de Catalunya que tenen impacte en els resultats de salut. Per tant, podríem dir que el que són els grans plans, aquella transformació que s'ha de fer amb certes complicitats s'ha fet bàsicament en l'àmbit del Pla de Salut i en l'àmbit del Pla de Recerca i Innovació, i ara començarem en l'àmbit del Pla Interdepartamental de Salut Pública. Per anar acostant-nos també més a la realitat immediata, el Pla de Salut, no m'hi detallaré del temple, jo crec que el tenim tots al cap, uns objectius de salut adreçats als objectius de l'OMS de l'any 2000, 3 eixos de transformació assistencial, cronicitat, millorar els nivells de resolució de tots els àmbits assistencials i ordenar l'alta especialització, i 5 línies de canvis organitzatius que hem de fer perquè aquests 3 canvis passin, que no es quedin en una estanteria, sinó que passin. El que sí que és el Pla de Salut de Catalunya és l'eix de transformació del model assistencial, és el pla estratègic de transformació del model assistencial en majúscules. I és l'eix integrador de, no només, crec, de totes les polítiques departamentals amb el seu conjunt, sinó que és l'eix integrador de totes les polítiques de la major part dels agents del sistema. És a dir, a nivells territorials, a nivells de centres, a nivells de professionals, la gent parla del Pla de Salut i com ell està contribuint amb alguna línia del Pla de Salut. Per tant, què és el que ha de ser? No és un pla estratègic del Departament de Salut, ha de ser un pla de transformació del model assistencial, i la transformació del model assistencial la fan els agents. Per tant, ha d'estar incorporat a les polítiques dels diferents agents. I està orientat a què? Està sobretot orientat a transformar un model assistencial que no només està centrat en estructures, edificis i a curar la malaltia, sinó sobretot a contribuir també a disminuir el risc en malaltia. I per tant, aquest és un canvi de xip, vol dir una integració molt més arrelada dels temes de prevenció i de promoció de la salut, d'estratificació de la població, d'avançar-nos amb els factors de risc. L'altre està orientat a disminuir el risc en malaltia i també està orientat a garantir el continuum assistencial i, per tant, totes les transformacions necessàries perquè el ciutadà, des de l'àmbit de la prevenció, la promoció, fins a l'atenció primària comunitària, l'atenció especialitzada, sociosanitària i salut mental llarga estada, tingui un continuum assistencial raonable i es resolguin els problemes en el millor nivell des del punt de vista no només d'eficiència econòmica, sinó també de qualitat. I, per tant, està orientat també a millorar la qualitat i l'equitat, buscant eficiències dintre del sistema perquè es quedin dintre del propi sistema, tenint en compte que no ens vindran més recursos. Per tant, o intentem trobar eficiències dintre del sistema per no generar aquest empobriment en temes de noves necessitats que hem de donar respostes, o difícilment aquests recursos ens vindran d'una manera externa al propi sistema. Ara, clar, fer aquest pla de salut
vol dir això, integrar algunes reformes i alguns instruments. Algunes reformes, integrar efectivament, perquè ho hem dit moltes vegades, per integrar efectivament la prevenció i la promoció dintre de les prioritats i la cartera de serveis de la pòlissa pública del ciutadà és un canvi. Nosaltres en el propi departament teníem el Servei Català de la Salut que començava des de l'àmbit d'atenció primària fins a l'àmbit sociosanitari i salut mental. I teníem una Direcció General de Salut Pública que feia salut pública. Treballava molt però feia salut pública. Integrar realment dintre de les pòlisses del pressupost i de les prioritats del Servei Català de Salut, les actuacions de prevenció i promoció, evidentment acompanyats de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, és un rol diferent, que a més fa canviar determinades pautes de visualització del que serà l'atenció primària. L'atenció primària serà diferent de l'atenció primària que hem vist segurament fins ara. Una atenció primària que també incorpora tota aquesta part de prevenció i promoció d'una manera molt més ferma i reconeguda, amb una capacitat de resolució que ha de ser més gran. I això suposa molts canvis de rols professionals, d'espais físics, de molts canvis. Aquest és un canvi que no es fa d'avui per demà, però segur que serà un dels elements que canviarà la morfologia del nostre sistema sanitari. Una altra transformació, l'abordatge integral de la cronicitat, que en alguns àmbits o territorials qui es comença a fer és un abordatge absolutament integral que, com dèiem, va des d'aquest contínuum de la promoció-prevenció fins a la llarga estada, amb una visió de molta més proximitat de l'atenció en el domicili i en la persona i que també, quan ho veiem en el desplegament d'aquest pla de la cronicitat, genera un canvi també en els rols professionals. Canvis d'estructura, canvis de rols professionals, que són canvis que no es fan en un temps però que sí que hem de decidir quina és la foto final per arribar-hi. Evidentment, els recursos alternatius a l'hospitalització, que ja fa temps que en parlem i a Catalunya ja s'hi ha avançat molt, doncs continuen sent un eix central. Per tant, ens queda també un nou model d'hospital, un model possiblement més quirúrgic que mèdic i un nou model d'hospital. Per tant, aquest també és un altre repte que hi hem de reflexionar. La reordenació de les urgències o la reordenació del terciarisme també suposa canvis significatius. Tot això és el que està al Pla de Salut. Reordenació d'urgències, que com que tot està ple de sentit comú, quan tu llegeixes, jo que no soc assistencial ho entenc, té sentit comú. Quan llegeixes els ítems de tots aquests canvis que estic dient, dius, esclar, només faltaria. I tots els compartim i firmem els documents de treball, però com s'han d'aplicar si et toquen el teu àmbit concret? Oi! Ens trobem amb certes resistències de l'aplicació d'aquest sentit comú que sempre toca algun ull de poll. Potser te'l toca per una cosa o te'l toca per una altra o no. Però allò de sempre tot a casa meva i tot, això, com si diguéssim, ha canviat una mica. Llavors, malgrat tots aquests temes tenen el vistiplau de sentit comú de societats científiques, del sector, a nivell de tot, en el moment que vas aplicar et trobes amb algunes resistències que jo crec que com que compartim el sentit comú i és més el que ens uneix que el que ens ha de separar, si encertem en el com, doncs ens hi sabrem adaptar. És allò de tornar a tocar de peus a terra i adaptar-te a l'entorn que estàs. També afecta el tema de la reordenació de la llarga estada i l'assignatura pendent que tenim amb el Departament de Benestar Social i Família. I em sembla que no erraré si dic que crec que potser abans d'estiu, si no aquest any, hi haurà un acord de govern conjunt de les dues conselleries per donar resposta al tema de la reordenació de la llarga estada. Tots els temes de l'atenció no presencial, un altre canvi brutal. I escolta, jo que no soc molt avançada en l'ús de les tecnologies, ho veig inevitable. Ho veig inevitable. Tots els temes d'atencions no presencials que en alguns casos ajusten activitat física i presencial i de recursos humans amb temes no assistencials, com pot ser el tema de la recepta electrònica o amb altres de demanar hora, demanar cita o fins i tot d'anar a buscar les proves, que a vegades també hi ha a territoris i entitats que t'envien les proves pel mòbil. Per tant, tots aquests temes d'activitat no presencial, estic parlant de la no assistencial, però és que d'assistencial també n'hi comencen a haver-hi molts. Això és un altre canvi de paradigmes brutal d'organitzacions, d'estructures de serveis i de rols professionals. I després el tema, evidentment, del retorn
el retorn de la recerca, el desenvolupament a la innovació. I això et dona una nova morfologia, jo ja no sé si es diu mapa sanitari o què sé, una nova morfologia de mapa sanitari o de model. El Pla de Salut diu cap on hem d'anar, hem de començar a dibuixar quin serà el mapa en cas que anem implementant totes aquestes reformes i a més encara que ho fem amb allò de prova i error, de dir, escolta, anem per aquí, això ha funcionat, això no ha funcionat, ho reconduïm. Però hi ha una foto final que fa una morfologia diferent de l'actual del sistema sanitari. Morfologia que tant de bo la puguem compartir a la propera reunió de Sitges de finals d'aquest any, perquè es pot començar a veure quins són els impactes que dèiem d'aquestes reformes. Clar, hi ha instruments. Això no funciona si no ho dotem d'instruments. Un dels instruments són les reordenacions assistencials territorials, que entenc que són les reordenacions d'aquestes estructures i serveis per adequar-nos en aquests canvis. Afecta espais físics, afecta aliances entre institucions en el territori i, per tant, el que és les reordenacions assistencials territorials i a darrere hi ha reordenació d'estructures i serveis, és un procés lent, però s'ha de fer en el marc d'aquesta foto compartida. L'altre és l'adequació dels sistemes de compra més orientats, malgrat el que diguin els decrets o els manuals. En el fons, ens hem anat acostumant tots plegats a orientar-los a finançar més estructures i a finançar activitat, anar passant progressivament a finançar resultats i capacitats de resolució. Això és molt fàcil de dir. Un sistema de pagament capaç de comprar, finançar estructures i activitat, a finançar capacitat de resolució i resultats. És complexa, però haurem d'anar fent els canvis encara que sigui progressivament. És allò que diuen els manuals que els recursos han d'acompanyar el pacient. Si el pacient el anem fent canviar o fem fàcil que a darrere els recursos vagin caminant amb el pacient, perquè si no estem dient un model i el professional que s'ho creu o el gerent que s'ho creu diu que em penalitza el sistema de finançament, perquè jo estic fent el que diu el Pla de Salut però els recursos m'arriben per una altra banda i per tant, escolta'm, és fàcil que anem pervertint els comportaments interns en allò que ens permet optimitzar els recursos. Per tant, un repte és anar canviant progressivament com fem arribar els recursos perquè realment aquests canvis passin de veritat. L'altre gran repte és el tema de la història clínica compartida, que no és el nivell d'implantació tècnica que hi ha als centres, jo crec que ja està tot arreu i el tema hi ha una gran operabilitat. Per tant, des del punt de vista tecnològic, sempre dic, els temes tecnològics en general no són un problema, perquè està tot inventat, de vegades és un problema de recursos per implementar-ho amb una certa celeritat. L'altre és el tema dels canvis organitzatius que hi ha darrere. Llavors, la història clínica compartida, fins que no aporti més valor també a nivell del propi professional i també del propi ciutadà exigent amb l'utilització de la seva pròpia història clínica compartida, però aquest és un repte que aquest sí que és molt a curt termini. Per tant, aquest és bàsic. I el tema de l'eficiència clínica. L'eficiència clínica, que és incorporar plenament en tots els àmbits de quina manera podem implicar els professionals perquè ens ajudin a trobar maneres d'optimitzar recursos en una organització o en el propi sistema. El projecte essencial és una petita gra de sorra en aquesta línia, però aquest és un tema inevitable també perquè transformar les coses, transformar models assistencials sense professionals és impossible. Això no es pot fer des de despatxos ni des de determinats manuals. I finalment el de la transparència i retiment de comptes, que també és un eslògan maco. La transparència i el retiment de comptes, crec que al Departament de Salut en fem bastant, Consells de Direcció i Consells de Salut a nivells de tots els territoris. 2 vegades a l'any anem al Parlament a presentar l'informe d'atenció mèdica i sanitària, rendint comptes de tots els resultats, l'impacte que ha tingut totes aquestes mesures en termes de salut. Deia que l'impacte en resultats de salut és acceptable, és a dir, fins i tot alguns resultats de salut han millorat, tot i que en el 2011 van punxar en llistes d'espera. Per tant, no cal tampoc ser cofoistes amb tots els temes, tenim camí per recórrer. Però sí que és cert que rendim comptes cada 2 mesos al Parlament amb resultats de salut i d'accés. L'informe de salut de Catalunya, que és el que volem treure
ja veurem, si aquest any o el que ve. L'Informe de Salut de Catalunya és l'informe que aplega l'impacte en resultats de salut de totes les polítiques del Govern de la Generalitat. I per tant, no és només del Departament de Salut, és l'informe de salut del Govern de la Generalitat de Catalunya per aconseguir els objectius de l'OMS de l'any 2020. I per tant això és un informe que treballarem evidentment a nivell transversal en tots els departaments. I l'Observatori del Sistema de Salut de Catalunya, que té la central de resultats, l'Observatori d'Innovació en Gestió i que cada vegada ha de ser més un instrument del sector i per al sector, dels professionals i per als professionals. Aquí és molt important que no hem de ser transparents perquè ho diu només una llei de la transparència o perquè volem ser els primers de comunitat autònoma o el primer país del món, posar-ho tot a internet per entendre'ns o posar-ho públic, sinó que darrere de la transparència hi ha dos elements fonamentals. Un és tindre voluntat de millora, de voler fer benchmarking i elements de millora. Si no ens serveix perquè ens comparem, mirem en quins àmbits determinats millors resultats, a darrere hi ha bones pràctiques, mirem aquestes bones pràctiques i algunes d'aquestes les convertim en pràctiques sistèmiques, és a dir, del conjunt del sector i no només d'un territori d'un centre concret, o publicar per publicar s'esgota relativament aviat. I l'altre, que també és un element clau de la transparència, és que la transparència en els resultats s'ha de fer de tal manera que ha d'aconseguir una altra cosa, que és generar compromís professional i ciutadà. La transparència és per generar compromís professional i ciutadà perquè les coses que es facin es puguin objectivar en resultats o les coses que es diguin es puguin objectivar en resultats. Jo per això diria que sense avaluació i sense transparència de resultats no podem parlar d'eficiència, de qualitat i equitat. I aquest és un tema que dic molt sovint quan anem a les comissions delegades del Ministeri amb les altres comunitats autònomes, que diuen ara farem això, les compres conjuntes, les bones, tot junt, perquè mira, Catalunya, País Basc, no sé qui, no hi voleu entrar. No hi voleu entrar i en canvi hem aconseguit uns marges d'eficiència brutal amb les comunitats autònomes que ens hi hem posat en la compra centralitzada de no sé què. Jo sempre dic el mateix, escolti'm, publiquin els resultats dels costos unitaris de la prestació dels serveis de totes aquestes comunitats autònomes o hospitals, perquè és que potser nosaltres les eficiències les tenim incorporades fa temps, o no. Potser ara amb una mica d'allò, però publiquem-ho. No em digui que vostè ha aconseguit un estalvi perquè ha comprat agregadament. Mirem els costos unitaris en la prestació de serveis, perquè potser nosaltres ja el tenim incorporat en les bones pràctiques que ja portem d'un determinat temps. Per tant, que no podem parlar d'eficiència, qualitat i equitat si no hi ha transparència en els resultats, perquè tots ens pensem també que ja ho tenim incorporat. I sense avaluació i transparència no es pot generar aquest compromís professional i ciutadà. I per acabar jo posaria sobre la taula alguns elements per compartir plegats, i potser és la part que potser en el debat, de compartir plegats valors diferencials d'un model sanitari català sostenible d'excel·lència per als propers anys. Segurament poso algunes premisses que direm, i tant que les compartim, però no per ser òbvies, en determinats moments, quan les coses són difícils, s'evidencien contradiccions. I per tant, coses que tenim com a òbvies en aquests moments s'estan qüestionant. Llavors, jo em faig una mica de reflexió d'alguns elements, però és bàsic, perquè si hem de construir un pacte per la salut a Catalunya amb el compromís de tots els agents, i no estic parlant només d'un pacte polític, sinó d'un pacte sectorial i de compromís professional i ciutadà, hem de compartir o revisar el que entenem per determinats elements bàsics. Un és sistema de cobertura universal, obvi, però en aquest moment qüestionar pel Real Decret 16/2012. Per tant, aquelles coses que eren tan òbvies, quan venen mal dades, de vegades fem reformes que no sabem què ha passat i hem trencat alguna cosa bàsica. Per tant, suposo que compartiríem que si tinguéssim la capacitat de construir un model, ja l'hem construït, un model sanitari propi, però vull dir, anava a dir, en plena autonomia, segurament creiem que hauríem de fer una aposta per un sistema de cobertura universal. Per tant, aquest és un element que també és bo compartir. Hi ha altra gent que creu que no. L'altre és un model, que és el que tenim històricament fa més de 30 anys i que fa una mandra horrorosa haver d'explicar una altra vegada el que fa més de 30 anys que tenim. Segons el conseller, molt més, perquè en l'any 1934 hi ha
un decret de l'època republicana que ho diu, no? Però un model de gestió indirecta de serveis sanitaris amb una xarxa professionalitzada de centres i professionals que estan compromesos amb les polítiques sanitàries públiques. Que això és el model sanitari que hi ha un conjunt d'entitats. Gestió indirecta vol dir que no és la pròpia estructura de l'administració la que presta serveis sanitaris, no són funcionaris els que presten serveis sanitaris. Això és el que en gestió pública es diu un model de gestió indirecta de serveis. Aquestes entitats poden ser públiques, privades, sense afany de lucre, el que tenim a Catalunya des de fa 30 anys. És a dir, és la xarxa actual, tu te la mires, mantenir la xarxa actual, doncs mantenir aquesta idiosincràsia del valor de la xarxa actual. No estic dient ni els models de València a Madrid, que és externalització de la gestió a tercers d'empreses de capital, no estic dient això, aquest no és el nostre model. Tampoc estic dient que hi hagi d'haver-hi la pressió a passar-ho tot en l'entorn de gestió pública. Per tant, tot X, totes les empreses públiques i consorcis mitjans propis, però el debat polític ens està portant a que sigui molt difícil mantenir la via del mig, i és la nostra. I és la nostra. Per tant, si nosaltres ens deixessin escriure una normativa o un model propi sense estar afectat per totes les normatives i a més hi hagués una certa complicitat, solament triaríem el model del mig, que no és el model d'Extremadura o d'altres comunitats autònomes, que és tot model de gestió directa pública, ni és el model d'externalització perquè tinc necessitats de finançament a una empresa que pot tindre capacitat professional o no. No és tampoc exactament aquest. El nostre és el del mig, que és el que teníem. I això vol dir que dintre d'aquest model de gestió indirecta de serveis, ara hi ha una moció al Parlament que ens qüestiona quin tipus d'entitats hi hauria d'haver-hi amb una xarxa en aquest model intermedi. En aquest model intermedi. Són temes molt importants, Són temes molt importants. També nosaltres diem, escolta, en aquest model intermedi han conviscut, com deia, entitats que són públiques, altres que el ciutadà va amb la targeta sanitària. Quan el ciutadà va a Sant Joan de Déu, o va a la Vall d'Hebron, o va a Mutua de Terrassa, o va a Partaulí, el ciutadà tant li és, ell va amb la targeta sanitària i té la gran sort a Catalunya que pot anar als millors centres amb la targeta sanitària, gratis, per entendre'ns, amb finançament públic. No mereixem el ciutadà. Perquè depèn de què posem en determinades mocions, què vol dir? Que hem de renunciar a tindre determinats centres d'excel·lència prestant serveis al ciutadà actuals de la xarxa. Per tant, aquí hem de ser imaginatius. Hem de ser imaginatius en com que no podem canviar totes les normatives estatals i autonòmiques, hem de ser imaginatius en posar-ho fàcil, en poder preservar aquest model de xarxa que tenim a Catalunya. Que ja et dic, no és ni un ni l'altre. I posar-ho fàcil vol dir que segurament és veritat que la major part d'entitats són sense afany de lucre, són entitats amb valor de gestió professionalitzada, és a dir, no són... Per tant, ho hem de posar fàcil perquè la tendència és anar tot públic, tota externalització privada, i no és el nostre model. L'altre element a compartir, que aquest que deia ara és molt important. L'altre és, si compartim aquest canvi del model assistencial més basat en prevenir també el risc de malaltir i per tant estem disposats a fer totes les reunions que calgui per anar en aquesta foto de model assistencial. Aquest model de referent amb avaluació i retiment de comptes, que a mesura que aquest retiment de comptes es va escalant, doncs genera més compromisos públics, però també a nivell de cada una de les organitzacions, i si vosaltres l'escaleu cap avall, a nivell de serveis, a nivell de professionals. Per tant, és molt exigent, un sistema d'avaluació i retiment de comptes, es diu molt fàcil, però després és molt exigent i s'ha de gestionar molt bé, perquè si gestiona malament, la tendència dels de dalt és fer passos enrere la transparència i l'avaluació. Per tant, gestionem-ho bé i fem-ne un bon ús. L'altre és el model de recerca i innovació, que també s'ha de canviar, orientat a resolució de problemes de salut i també promotor de sinergies d'un nou model econòmic i productiu del país. No ens ha de fer por. És a dir, ha de ser un model de recerca i innovació que ha de permetre millorar resultats de salut, tindre impacte social, però
també a darrere hi ha un sector d'economia productiva, especialment a Catalunya, darrere d'aquesta innovació i desenvolupament. I si volem un nou model d'economia productiva pel nostre país, que no només estigui centrat en turisme, construcció, etc., ens cal fer una aposta clara per un model basat, evidentment, en les polítiques socials, però també en la recerca i la innovació biomèdica. Un model de proximitat local també el tenim a Catalunya, tant pel que fa al model d'estructures descentralitzades en els territoris, com també el model de proximitat de l'administració local amb la salut. Ja parlarem del com, si s'ha de fer des de la governança de les institucions, què hem de fer per superar els temes de les pressions dels localismes d'oferta. Hi ha un tema que segur que ens uneix a nivell local, que és poder explicar al ciutadà que està ben atès i que té el mateix accés a resultats. Jo crec que aquest és un tema que és el que ens ha d'unir amb el món local. L'altre és el tema, pensant en això amb el model, si poguéssim anar-lo construint, és el model de Q de qualitat del sistema català obert al món. La Q de qualitat, que va més enllà dels processos administratius d'autorització o acreditacions de serveis, que també els estem encaminant també en polítiques de qualitat, però aquesta Q de qualitat del model sanitari català és molt important i ha de plegar no només en l'estructura que treballa per la xarxa sanitària d'autorització pública, sinó també la sanitat privada. També tenim present que aquest any es posa en marxa la directiva de la sanitat transfronterera. És una directiva en què ciutadans europeus tindran coneixement de costos i resultats de les entitats públiques i privades de l'estat espanyol i viceversa, i per tant poden fer desplaçaments per atendre's en estructures dels altres països. Per tant, promoure una competitivitat en costos i una excel·lència en resultats amb aquesta Q de qualitat és un element clau. I qui pot anar a la Q de qualitat? Un tema de la Q de qualitat que dius, no són només temes temes molt elevats, no? Concentra tingui la història clínica compartida, sigui públic o privat, i la utilitzi. Això és un element de qualitat, perquè això dona garantia en el propi ciutadà, quan va d'un centre a un altre, lliurement pot fer el que vulgui, t'evita proves. Per tant, hem de mirar què entenem per Q de qualitat a l'hora de posar aquest segell més enllà dels requeriments administratius d'acreditacions i autoritzacions. I l'altre, el model, tant de bo, doncs també puguem ser model de referència en la integració del compromís professional i ciutadà, tant a nivell del sistema com a nivell de centres, i també puguem ser referents amb el tema dels comportaments ètics en l'ús dels recursos i també dels estils de vida. I acabo com començava, no podem resoldre els problemes que tenim pensant de la mateixa manera que quan els vàrem crear. Moltes gràcies.